Doncs seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui hem rebut una visita molt especial. Avui ens acompanyen aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu els alumnes i les alumnes de tercera primària de les Mercedàries. De fet, hem agafat allò uns representants, no podríem dir, de cada grup, sí. Perquè han vingut una cinquantena, una cinquantena d'alumnes, tot tercer, tot tercer de primària, l'A i el B. I de l'A i del B, doncs, heu fet un sorteig, si no m'equivoco. Sí. I sou les persones que representareu el vostre grup, oi que sí? Sí, sí. Molt sí, bé. Sí, sí, sí. Doncs escolteu, us donem la benvinguda en primer lloc a l'Einar. Einar, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal, com estàs? Bé. Sí? Nerviós? No. No? Fantàstic, molt bé, molt bé. També tenim el Biel. Bon dia, Biel. Bon dia. Com estàs tu? Bueno, una mica nerviós. Ah, és que és el normal, està una mica nerviós, no com l'Einar, que està aquí com si estigués per casa. Molt bé. Ja estic acostumat. Jo estàs acostumat, sí? Jo no. Caram, molt bé, molt bé. El Biel no, primera experiència. Sí, no? Clar, les primeres experiències a vegades no sabem ben bé què passarà. També ens acompanya la Vera. Vera, bon dia. Molt bon dia. Què tal, com estàs? Una mica nerviosa, una miqueta, també. Clar, una miqueta nerviosa, normal, normal. I la Martina? Martina, vinga, que segur que tens força. Molt bé. Com estàs, Martina? Bé. Sí, nerviosa també, com la teva companya, com la Vera? Sí. Sí? Vaja, tot és normal, que els nervis són normals. I l'Alexandra, bon dia, Alexandra. Molt bon dia. Què tal? Bé, però una mica nerviosa. Molt bé, aquí tots nerviosos i nervioses, excepte l'Einar. Sí. En fi, és tan tranquil sempre? No, no. Més o menys. No. El col·le no és tan tranquil. El col·le no és tan tranquil, l'Einar? Jo no ho sé perquè no vaig a la seva classe. Ah. Però hi vas. Sí. Jo tampoc. Mai he anat amb ell. Molt bé, doncs esteu coneixent avui. A veure, escolteu, expliqueu una miqueta què heu estat fent durant el curs, perquè em sembla que heu estat treballant als mitjans de comunicació, oi? Sí, sí. Qui m'ho vol explicar? A veure, per exemple, Martina. Parlareu tots, però comença per la Martina. El primer trimestre vam veure un vídeo de que una noia no sabia qui era i on estava, i llavors... vam tenir que descobrir els mitjans de comunicació. El primer va ser el Telenotícia, el diari, després sí que el Telenotícies i ara la ràdio. Mm-hmm. Molt bé, molt bé. Ara esteu a la ràdio. Sí, estem ara a la ràdio. A veure, Einar, tu la ràdio te l'imaginaves així? No. No? Me l'imaginava més petita, menys sales. Sí? Sí. I tu, Biel? No sé, és que... Jo me la pensava com que era una saleta on hi havia la gent que parlava i ja està. Jo també. Molt bé. I vosaltres? Jo pensava que era que uns estaven amb un micròfon parlant i llavors els gravaven la veu i ho portaven a les ràdios. Bueno, però Digues, jo pensava que era més petita i no es feia això que estem fent ara. Molt bé, molt bé. I què heu treballat de la ràdio a l'escola? Digues, Aina. Hem treballat... com es fa, com els mitjans de comunicació. Bueno, això ja l'hem dit. Sí, els tres mitjans de comunicació, no? També hem treballat les sales, com es diuen els locutors, però ja ho sabem. I, bueno, molt bé. No me'n recordo. Molt bé. I Biel, heu fet algunes pràctiques, alguna cosa pràctica... Heu fet de periodistes, heu fet... No, mai... No hem fet. Fins ara. Fins ara. A veure, qui escolta la ràdio? En general, Jo. Sí? A veure, Alexandra, tu què escoltes? Jo escolto el 40 Clàssic al cotxe. Perquè... Els 40 Clàssic? Sí, perquè sempre que anem amb el cotxe, quan ho posem en marxa, sempre ens surt. Ja surt directament, no, aquesta emissora? Sí, directament. I de baix, es posa allà 40 Clàssic, no? Los 40 Clàssic. Després ens posen més
Més emissores. Sí, més emissores a baix. Per si volem canviar. Molt bé. Martina, tu escoltes ràdio? Bueno, només el cotxe, però no escolto la ràdio, sinó música. La música també és ràdio? Sí. Sí? Són radiofórmules, són emissores de ràdio que només emeten música. I hi ha un presentador, no?, que va presentant les cançons, no? I que diu, mira, aquesta és l'última cançó d'aquest grup. Molt bé. Vera, tu escoltes la ràdio? Jo cada matí, amb el cotxe, m'escolto los 40 Clàssic, també. Sí, els 40 Clàssics, caram. Con l'Alexandra. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Biel. Jo tinc una ràdio a casa i una vegada la vaig portar al col·le i a vegades escolto. Una vegada va sortir un partit de futbol, unes altres la música i les notícies. Molt bé. Jo escolto també música, els 40, el Rock FM, però també el Ràdio Marca. Ràdio Marca, a tu t'agrada també el futbol? Sí. Molt bé, molt bé. I a casa, que escolten la ràdio els pares? Sí, no. No. Bueno, a casa no, no. Només al cotxe. No, a casa no. El cotxe, perquè no tenim cotxe. Sí, el cotxe més. Molt bé, molt bé. I què sabíeu de la ràdio abans que... Però també posàvem cançons. També posàvem cançons, molt bé. Què sabíeu de la ràdio abans d'estudiar... La ràdio no es pot veure, sinó només escolta la veu. Només sabia això. I ara que veig tot això, doncs m'ha sorprès molt. Sí, perquè la ràdio fins ara... Només era la veu, però amb les noves tecnologies, ara la ràdio també es pot veure. Jo també pensava... Sabíeu això? No, no? Perquè jo també pensava el mateix que l'Alexandra. Clar, perquè la ràdio de sempre només s'escoltava. Sí. Digues. Jo pensava que només la ràdio es podia escoltar per al cotxe. Sí, pensaves que només es podia escoltar el cotxe, que no hi havia cap altra manera d'escoltar-la. Sí, jo també. Jo no. I ara com es pot escoltar? Com... Antenes. Antenes? Hi ha una antena, no? Hi ha una antena que... Sí, en el cotxe també es pot escoltar. Sí. Per les antenes. Sí, jo tinc una ràdio que li allargues l'antena i va bé. El que tens una relíquia, a casa. Sí. L'has de guardar perquè això... Tinc moltes coses de relíquia. Molt bé, molt bé. I, a veure, a banda de la música, veig que a l'Einer li agrada l'esport, també. Sabeu que hi ha molts tipus de programes de ràdio, no? Sí, molts. Quins tipus hi ha? Perquè hi ha les notícies, no? Com a la tele, també. Les notícies d'esports, de... Programes d'esports, molt bé. De comunicació? Sí. Programes de comunicació, podria ser, segurament. D'entrevistes. Entrevistes, també, sí. De, no sé, gent que fa una cosa i la posen a la ràdio. Clar, per exemple, gent que li agrada el cinema, no? I fa un programa de cinema. Sí. De música. De música, també. Martina, hi ha de tot. Vinga, Martina. Avui dia hi ha programes de tot tipus. Sí. Oi que sí? Sí. Sí, sí, sí. Hi ha de sí. moltes coses. I si haguéssiu de fer un programa vosaltres, quin faríeu? Doncs pues mira, jo ho faria... A veure, Alexandra, tu. Doncs pues jo ho faria de... entrevistes, perquè m'agrada entrevistar la gent i veure coses d'ella. Descobrir coses d'aquesta persona. Sí. Molt bé. A mi m'agradaria de música, també d'entrevistes, com una ràdio. Mira, l'ideal seria un programa musical d'entrevistes. Sí. No? Així ho tindries tot, posaries música o entrevistar cantants i a grups de música. Bé, per això. Clar. O els hi podria entrevistar i dir-los que cantessin una miqueta d'una cançó. Molt bé. Sí, això seria guai. I que ho fessin en directe, no? Molt guai. Molt bé. Vera, a tu què t'agradaria? A mi també, de música i d'entrevistes com a la Martina. Molt bé, molt bé. Biel, de què faries tu un programa de ràdio? Jo el faria de música perquè, de gran, jo vull ser discjòquei, perquè una vegada el meu pare em va ensenyar aquella música i ara m'agrada molt. Molt bé. I tu, Einar? Jo ho faria d'esports.
perquè m'agrada molt el deport. Molt bé. Els però, esports. Però què faries, d'entrevistar jugadors o de, sí, o de retransmetre el partit? Els jugadors i de retransmetre el partit. Sí? De dir, ara ataca no sé qui, li passa la pilota... Sí, això es va dir-lo. Bueno, les hi ha uns que li fan preguntes, però no parlen. Ah, vols dir que no expliquen el partit, però després entrevisten els jugadors, sí, no? I els jugadors diuen allò, no? El futbol és així, oi? Que tots diuen el mateix. Sí, sí, no, sí. No. Si fa una falta diuen... No. El futbol és així. Sí. No. En el col·le ho diuen molt, també. No. Sí, oi? O si no hi... O si no hi sant, no hi falta. Molt bé. Escolteu, què us agrada més, la premsa, la ràdio o la televisió? La televisió. La televisió. La televisió. La televisió. I per què? A veure. Perquè es pot veure coses i el que està passant en aquell moment on ho han gravat i tot això. Per això m'agrada més. Molt bé. Perquè es poden veure moltes coses i no només música i coses així. Es pot veure el videoclip, no? Sí. A veure, digues, Einar. Jo també la televisió, perquè hi ha molts canals, es pots fer telenotícies, pots veure moltes coses. Exacte. I tu, Biel? Sí. Jo la televisió, però també a la ràdio pots com... veure a la tele, sí, però sense que hi hagi dibuixos. Sí. Molt bé, molt bé. Què els explicareu a la família quan arribeu a casa d'aquesta visita de la ràdio? Ha sigut impressionant. Sí, que ha sigut molt guai. Jo no m'esperava que me llegessin a mi. Jo tampoc. Allà, jo? És que no jo, sé, si, és que... jo no m'esperava. He sigut la primera. El número, no m'esperava que fos el 4. I mira, ja ha tocat el 4. Sí. M'han mirat i dic... és que no sé. Molt bé, molt bé. Jo havia dit que no em tocaria, però al final m'ha tocat. Jo també. Que sí, pensava que no em tocaria. Jo també. Però al final m'ha tocat. Jo també pensava que no em tocaria, però llavors havia pensat en el número 7 i llavors l'he dit i era... Molt bé, molt bé. Doncs mira, us ha tocat parlar aquí a la ràdio, eh? Jo, jo he sigut la primera perquè he dit una cosa molt interessant que els altres no havien dit. Jo després... Què és el que has dit, jo... Alexandra, això tan interessant? Pues que m'agrada la sala de comunicació i tot això que fa. Jo volia dir el 3, però com ja l'havien dit, he dit... dic el 4 i... I ja està. I mira, i era el 4. I al final ha sigut el 4, no? Molt bé, molt bé, molt bé. Ha sigut el 4. Molt bé. I què us emporteu d'experiència? Què és el que heu après? A veure, Einar, què has après que tu? Que la sala dels locutors els diu locutoris, que hi ha moltes coses, que hi ha moltes coses grans. No sabia que la sala de redacció existeixi i era tan gran. Molt bé. Biel, tu què has après avui? Jo crec que... És que jo no sabia que... La sala on es parla, el locutori, que hi havia les parets que tenien que no sonara per fora. Jo tampoc. Sí, sí. Ni jo. A veure, a veure. Ni que... Què has après tu? Que es necessita molta feina i moltes coses per fer una ràdio. Sí. Digues, Martina. A veure... Clar, que digui l'Alexandra i la Martina s'ho va pensant. Pues que jo no sabia que la sala dels locutors, val? Pues té una paret i després de la paret està la sala de comunicació. Jo? Bueno, de la comunicació. De la redacció. De redacció, això. De redacció, sí, sí. Jo no m'ho esperava. Jo tampoc sabia que a la sala de sot tendia que tenir aire condicionat, que tenien rellotges... Una tele a fora, sílles... Clar, clar, clar. El rellotge és molt important, veieu que té... Sí, puntets. Es compten els segons, no només els minuts, sinó els segons, eh? I per què ha de tenir l'aire condicionat? Perquè si no, no funcionen.
Per què? Perquè els equips, no, perquè... Els equips, perquè els equips necessiten estar a una temperatura determinada. Sí, sí. Perquè si no fa molta calor... Sí, no s'enviaria... Sí, sí, la ràdio a les cases. Sí, clar, no s'enviaria no res. Arribaria. No arribaria. No arribaria. Molt bé, doncs Einar, Biel, Vera, Martina sí. i Alexandra, tots sí. alumnes sí. Sí, sí. de tercer sí. de primària de les Mercedàries, sí. moltes gràcies per haver vingut. De res. Per fer-nos aquesta visita amb tots els vostres companys i companyes i gràcies per sí. participar en el nostre programa i per haver-nos explicat la vostra experiència. De res. Esperem que a partir d'ara escolteu també Ràdio Sant Feliu. Gràcies a vosaltres que ens heu deixat parlar. Clar que sí. Sí. Moltes gràcies. A vosaltres. Ha sigut una experiència molt guai. Sí, ha sigut... M'encanta per la ràdio. Sí, a mi també. Era molt guai. Doncs ens n'alegrem. Que vagi molt bé el curs, que ja queda ben poquet per acabar. Sí. Moltes gràcies. Sí. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu.